tal? Molt bona nit. El govern municipal valora molt negativament el projecte de llei de pressupostos de la Generalitat pel 2015. El tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, considera que els comptes no donen resposta a les necessitats de la ciutat i s'obliden de la construcció dels IES Can Roca i Aymarigues o l'ampliació de la C-58. Us ho expliquem de seguida abans altres titulars d'aquest divendres 5 de desembre. L'Ajuntament destina més de 200.000 euros per pal·liar la pobresa energètica i evitar talls en els serveis d'aigua, llum i gas. Es calcula que a tot Catalunya unes 300.000 famílies patiran aquesta pobresa. A la campanya de Nadal, amb els Reis Mags com a reclam, Terrassa Centre proposa buscar 16 caganers als aparadors dels comerços associats. Entre tots els participants se sortejaran 10 vals de 50 euros. El Terrassa Futbol Club visita aquest diumenge el Palamós amb la baixa per sanció de Jaime. L'equip agarenc és cinquè, a només 2 punts del quart lloc i a 4 del liderat. El govern municipal valora molt negativament el projecte de llei de pressupostos de la Generalitat pel 2015. El tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, considera que els comptes no donen resposta a les necessitats de la ciutat. El govern català preveu 27 milions i mig d'euros per Terrassa, dels quals 25 són per acabar les obres dels ferrocarrils. La resta, bàsicament, per l'ampliació de l'Hospital de Terrassa en l'àrea de radioteràpia. Vega troba a faltar assignatures pendents i per ell prioritàries, com ara la construcció dels instituts Can Roca i les Amarigues, l'escola Sala i Vedrines i el gimnàs del Montperdut. També l'ampliació de la C-58 i l'eliminació del peatge de les Fonts. Segons Alfredo Vega, la Generalitat s'ha endeutat més en 5 anys que no pas el tripartit en 7. Vega aposta per una reforma del sistema fiscal català. Tot això que es posin en marxa. Tenint més endeutament, tenint més impostos i tenint pitjors serveis en salut i en educació i en tantes i tantes altres. Per tant, creiem que són uns pressupostos pensats més en clau de la carrera personal del senyor Mas, però en cap cas donen resposta a les necessitats ni de la nostra ciutat ni del país. El que cal fer és una veritable reforma fiscal que el govern de la Generalitat no fa. Sí que crea nous impostos, però no avança, està encara d'una manera molt reduïda en el tema de les successions, no ha fet una reforma tampoc en el tema del patrimoni, la eliminació de certs beneficis fiscals i, sobretot, hauria de tenir una lluita decidida contra el frau fiscal on realment hi ha més diners. En canvi, el govern català defensa les partides destinades a la comarca. Avui el delegat del govern a Barcelona, Fernando Brea, ha explicat els 274 milions d'euros que es destinaran al Vallès Occidental. Bona part dels diners es destinaran a finalitzar les obres dels ferrocarrils a Terrassa i Sabadell. Aquests dies el govern vol explicar pel territori els comptes que dimarts va presentar el conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, en el projecte de pressupostos de la Generalitat. Aquest divendres, el delegat del govern a Barcelona, Fernando Brea, ha estat al Consell Comarcal, on ha repassat les inversions més significatives al Vallès Occidental. Brea ha puntualitzat que hi ha moltes despeses que són difícils de territorialitzar. La inversió total a la comarca és de 274 milions, la gran majoria dels quals, tres quartes parts, són inversions que ja estaven previstes i compromeses al 2010. Si tenim d'aquests 274, pràcticament ens queden 74 per poder invertir, dels quals 53 venen d'inversions 2011-2014 i 12.761 són inversions d'obra nova, per dir-ho d'alguna manera, o de construcció nova, d'inversió nova que es fa durant el 2015. Gran part de la inversió de la Generalitat a la comarca anirà destinada, segons el projecte de llei, a les obres dels ferrocarrils a Terrassa i a Sabadell. A la roda de premsa també hi ha assistit el director dels Serveis Territorials d'Ensenyament al Vallès Occidental, Lluís Baulenas. Preguntat sobre la situació dels nous instituts Can Roca i Aymarigues, que estan pendents de construir, ha dit que a principis de l'any que ve s'hauria d'adjudicar la redacció del projecte dels dos edificis.
El PSC també ha valorat avui els pressupostos de la Generalitat per al 2015 i els ha titllat de ficció. Critica sobretot la procedència de 2.500 milions d'euros que el govern català no ha dit d'on sortiran. Com a contrapartida, els socialistes proposen una reforma de la llei de successions i de l'impost de patrimoni, entre d'altres. El Partit dels Socialistes de Catalunya qualifica els comptes de la Generalitat per al 2015 de pressupostos ficció. Segons la formació, el govern no ha explicat en cap moment d'on sortiran els 2.500 milions d'euros contemplats en l'apartat d'ingressos. Per aquest motiu, tem que no compleixi aquesta previsió i que, com a conseqüència, s'incrementi el deute de l'administració catalana i es deixin de dur a terme moltes de les inversions necessàries per al país. El conseller Mas-Colell diu que de la negociació amb el govern d'Espanya, i el que estem veient és que amb el govern d'Espanya hi ha de tot menys negociació. Estem veient que el president Rajoy i el president Mas el que juguen no és a entendre's per millorar la vida dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya, sinó que el que juguen és a la confrontació. Com a alternativa, els socialistes proposen una reforma de la llei de successions i de l'impost de patrimoni, eliminar els beneficis fiscals i una lluita més valenta contra el frau fiscal. Amb aquestes mesures quantifiquen un marge superior als 1.000 milions d'euros. El PSC reclama a Convergència i Unió que acabi amb les retallades i la política de càstig a la classe treballadora i que actuï de forma responsable i racional. Ha sigut i és un govern que retalla les oportunitats pels ciutadans i les ciutadanes, que castiga d'una manera molt clara a les classes mitjanes i populars del nostre país i que no dona oportunitats de futur. I a més, és un govern que tècnicament és el pitjor govern que ha tingut Catalunya des de la recuperació de la Generalitat. La formació té previst presentar un conjunt d'esmenes als pressupostos de la Generalitat per al 2015 per prioritzar la inversió en infraestructures, com l'ampliació de la C-58 i l'eliminació del peatge de les Fonts a la comarca del Vallès Occidental i blindar els pilars de l'estat del benestar amb més inversió i equipaments per a educació, sanitat i serveis socials. Dos dies després de fer pública la seva marxa del Partit Popular, Canal Terrassa ha pogut tornar a parlar amb el regidor Antonio Enrique Pereira, ara no adscrit. L'Àlex Popular confirma que deixa el partit decebut amb les polítiques del PP. Segons Pereira, el partit on militava no ha estat a l'alçada per donar respostes als problemes de les classes més desafavorides. Tampoc ha sabut gestionar el repte sobiranista i respondre les necessitats comprensibles, diu, d'una Catalunya que demana més autogovern. Pereira continuarà com a regidor no adscrit perquè així aportarà el seu gra de sorra a la política municipal. L'expopular descarta per ara anar a cap altre partit, tot i que no amaga la seva proximitat ideològica amb Unió Democràtica. La no posibilidad de que la gente tenga salidas porque no tenemos un tejido industrial, ni consolidamos un tejido industrial, ni tenemos la inventiva con las capacidades que tenemos a nivel de grandes profesionales y de grandes cerebros que también los estamos dejando marchar para crear ese tejido y apoyar para crear esa industria propia y obviamente traer también capital e inversión extranjera. No estamos haciendo absolutamente nada de eso. Yo soy partidario, obviamente, de que el Estado primero haga el encaje de esa consulta, primero la legalidad, y eso tenemos que serlo conscientes todos, primero la legalidad, pero hacer un encaje de legalidad para, exactamente, previo a una negociación, inclusive plantear otro tipo de pregunta o otro tipo de planteamiento a la sociedad y cada uno defender una postura, el por qué sí y el por qué no. En cierta manera, en cierto momento, consideraba que era la forma realmente de retener, creía en esa forma. Estaba un error, con el tiempo me he dado cuenta que estaba un error y el diálogo yo creo que de primar, en una democracia sobre todo, de primar sobre todo. Por lo tanto, sí, he votado en contra, como estoy comentando, de mi propia conciencia. Sí. Trabajar por la ciudad bajo mi conciencia, escuchar a la gente, no darle un mensaje argumentario, sino el mensaje empático, el mensaje de que yo estoy padeciendo o puedo padecer lo que tú tienes y comprendo y puedo comprender lo que tú estás padeciendo. Hoy por hoy, es que nunca se puede decir en el futuro de esta bueno, beberé. Yo, aparte lo estamos viendo todos, ¿no? Hace 4 años yo empecé con una ilusión tremenda para volcarme con una ideología, con un programa nacional, con un programa municipal y al cabo de 3 años el desencanto.
Continuem parlant de política municipal. Podem Terrassa continua vertebrant la seva organització a la ciutat. El Cercle de Terrassa celebrarà unes primàries per configurar el seu Consell Ciutadà i sembla que hi haurà dues candidatures. Avui els Amics de les Arts s'ha presentat una d'elles, Desperta Egara. Encapçalada per Max Piedra, Desperta Egara basa el seu projecte local en quatre eixos: augmentar la participació ciutadana, auditar i avaluar les empreses municipals per optimitzar-les el màxim possible, potenciar la cultura i els esports i crear un Consell de la Joventut per motivar i incloure els joves en la política municipal. Un cop celebrades les primàries, Podem Terrassa començarà a treballar per trobar punts de confluència amb altres entitats i partits de cara a les eleccions municipals del maig del 2015. I intentar implementar mejores. Neix el Consorci de Pràctiques Internacionals Erasmus Plus de Terrassa. Aquest organisme promourà un total de 31 beques destinades a graduats de cicle mitjà i superior d'FP de centres de la ciutat per fer pràctiques a l'estranger. El Consorci, format per l'Ajuntament, Cambra i centres de formació professional, s'ha presentat avui. Neix el nou Consorci de Pràctiques Internacionals Erasmus Plus de la ciutat de Terrassa. S'ha presentat aquest divendres a la seu de la Cambra. Està format per l'Ajuntament, la Cambra de Comerç i centres de formació professional de Terrassa. El nou consorci promourà un total de 31 beques destinades a recents graduats de cicle mitjà i superior d'FP de centres de la ciutat per fer pràctiques a l'estranger durant un període de 2 mesos durant els anys 2015 i 2016. Concretament, un total de 20 beques estan destinades a recent graduats de cicles de grau mitjà i 11 per a recent graduats de grau superior. La presentació s'ha celebrat en el marc de la conferència sobre la xarxa europea i MUF de cooperació per a pràctiques internacionals sostenibles i ha posat punt i final a la reunió plenària que els socis europeus del projecte IMUF han fet a Terrassa. El Consorci de Pràctiques Internacionals Erasmus Plus neix amb la voluntat d'integrar la gestió de les pràctiques internacionals d'FP a Terrassa de forma permanent i amb la participació activa de totes les organitzacions que en formen part i de consolidar el model de gestió i les beques auspiciades pel projecte Co-Placements a la ciutat. La taula de pobresa energètica ha repassat aquest dijous la manera de com evitar talls en els serveis essencials. L'Ajuntament ha destinat una partida important per fer front al que es coneix com a pobresa energètica i evitar, sobretot, talls en els serveis d'aigua, llum i gas. Es calcula que unes 300.000 famílies a Catalunya patiran pobresa energètica aquest hivern. Durant aquest any, l'Ajuntament ha destinat més de 200.000 euros per pal·liar la pobresa energètica a la ciutat i evitar, sobretot, talls en els serveis d'aigua, llum i gas. Tot i això, la cobertura no arriba a tots els afectats i reclama la implicació de les administracions legislant sobre el problema. Hi ha una línia d'aportació de recursos i de diners per evitar això, doncs, l'impagament d'aquests rebuts, atenent els criteris que estan establerts en el propi reglament, o donar aquells recursos quan s'ha produït el tall del subministre, doncs, l'alta d'aquell subministre, doncs, que també té una despesa afegida molt important. Les solucions estan en el marc d'un govern que té les competències, que té les responsabilitats i que té molt més recursos que hauria de prioritzar, sigui l'Estat, sigui la Generalitat de Catalunya. Aquest és un dels punts que s'ha tractat a la reunió d'aquest dijous al vespre al Casal Cívic de Can Aurell de la taula de la pobresa, sorgida del Fòrum de la Ciutadania sobre el Compromís Social. En aquesta línia, l'Ajuntament també ha reclamat a l'Elèctrica Endesa que faciliti uns protocols d'actuació o una tarifa social similar a la de mina d'aigües pública amb el subministrament de l'aigua. Es calcula que aquest hivern unes 300.000 famílies a Catalunya patiran de pobresa energètica. Doncs en temps de crisi, Ajuntament i entitats reflexionen per garantir l'accés a l'habitatge. L'Ajuntament té ocupats un miler d'habitatges de lloguer social i intervé en la mediació d'un miler més. Per la seva banda, l'Associació d'Usuaris d'Abans alerta de l'augment d'execucions hipotecàries en un 18% durant el primer semestre d'aquest any. L'Ajuntament té ocupats un miler d'habitatges de lloguer social i intervé en la mediació d'un miler d'habitatges més. Tot i això, busca la negociació que les entitats financeres posin al mercat a preus assequibles als pisos buits que tenen. Són els camins que ens ofereix la llei, els camins que anirem treballant són llargs, entenem que donen una resposta poc ràpida al que necessitem, però també recordar que dels 725 expedients que vam obrir inicialment, 280 estan tancats. Per què? Perquè estan ocupats ja. Per tant,
Sí que és veritat que no cal arribar a l'extrem de les multes, tant de bona hi haguéssim d'arribar. Jo sempre he dit que la funció de l'Ajuntament no és posar aquestes sancions, sinó que els habitatges s'ocupin, i aquest és l'objectiu que volem complir. L'associació Pro Habitatge denuncia la mancança estructural de pisos al país i lamenta que l'esclat de la bombolla immobiliària no ha permès desenvolupar la garantista llei de l'habitatge de 2008. I la llei que pretenia garantir el dret, doncs, que es va fer en el moment en què es va fer, avui el que diem nosaltres és que està tenint un compliment parcial. Perquè ens hem hagut de dedicar a les emergències, o s'ha hagut de dedicar els recursos a les emergències, a les urgències socials, i no s'ha continuat fent una política d'habitatge social que superi els grans problemes estructurals de la manca d'habitatge en el nostre país, no? Per la seva banda, l'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Assegurances de Catalunya alerta de l'augment de les execucions hipotecàries en un 18% durant el primer semestre de l'any. Ens trobem amb la paradoxa que mentre incrementen en un 18% les execucions hipotecàries, hi ha uns 3 milions de pisos buits arreu de l'Estat, gairebé mig milió, doncs, a Catalunya, no? Per tant, actualment, doncs, ens trobem amb que aquesta situació està generant, doncs, desnonaments, està generant, com deia, un 18% més d'execucions hipotecàries, i només reaccionem a cop de sentència per part del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. No s'ha canviat la normativa, estem reaccionant quan hi ha sentències des d'Europa que ens diuen que la nostra normativa incompleix aquelles proteccions a les persones consumidores que s'haurien de dur a terme. L'Ajuntament i les dues entitats s'han reunit aquest dijous al vespre al Quadrant Punt Zero en una reflexió oberta sobre la necessitat de garantir l'accés a l'habitatge a Catalunya. Aquests dies s'estan fent diversos treballs al Parc de Vallparadís per millorar els seus accessos. Les obres han començat aquesta setmana i duraran un mes i mig. També es faran obres als jocs infantils del parc per millorar-ne la seguretat. Són els treballs de millora que s'estan fent als accessos del Parc de Vallparadís. L'actuació permetrà renovar els trams d'escales d'accés al parc des del passeig del 22 de juliol als carrers d'Urquinaona, Pearson i Wilson. Les fustes s'havien anat deteriorant amb el pas del temps per efecte de l'ús i de la climatologia. Les escales se substituiran per unes de noves, també de fusta, en aquest cas de pi silvestre nòrdic, provinent de boscos sostenibles i tractada de manera ecològica d'acord a la normativa de la Unió Europea, a la vegada que refarà la zona de petjada amb formigó, substituint l'actual paviment de sauló. D'aquesta manera s'evitarà la formació de bassals en cas de pluja. Les tasques també comportaran la reconstrucció dels replans. La tipologia de materials emprats farà que siguin més resistents a l'hora que segurs, ja que evitaran possibles lliscaments o entrebancs. Els treballs costaran uns 51.000 euros i tenen una durada prevista d'un mes i mig. En les properes setmanes també s'ha previst que comencin obres d'arranjament i instal·lació de jocs infantils al Parc de Vallparadís. L'objectiu és millorar-ne la seguretat i adaptar-los a la normativa vigent. Així, es restituiran les zones d'ensorrals existents i es desmuntaran les tanques velles, que seran substituïdes per tanques de fusta de pi tractada. També es col·locaran rètols informatius per al bon ús d'aquests espais i s'instal·laran jocs nous. Treballadors de Correus s'han concentrat aquest divendres al migdia davant de l'Ajuntament per protestar contra la rebaixa de les condicions de treball i també contra l'acomiadament d'un dels treballadors de l'oficina de Terrassa. Convocada pel sindicat CGT, la protesta demana la readmissió immediata del treballador acomiadat i la fi d'unes condicions de treball que diuen s'estan degradant des de fa 5 anys. Durant la seva protesta, els treballadors de Correus han rebut el suport de companys de Sabadell i d'altres oficines de la comarca. El sindicat no descarta més protestes en les properes setmanes per defensar els seus drets laborals. Trobar 16 caganers repartits pels aparadors de les botigues del centre de la ciutat. Aquest concurs és una de les novetats del programa d'activitats que ha organitzat Terrassa Centre per aquest Nadal. Tampoc faltaran el tradicional trenet o el quinto dels comerciants. Terrassa Centre proposa aquests dies una juguesca a tots els nens i nenes coincidint amb la campanya de Nadal, que aquest any té com a eix principal els Reis Mags. Cal buscar aquests 16 caganers als aparadors dels comerços associats i apuntar on els heu trobat en aquest paper. Un cop emplenada la butlleta, només cal dipositar-la a la bústia de Terrassa Centre al carrer Gavatxons o al punt d'informació situat a la plaça Salvador Espriu. Entre tots els participants se sortejaran 10 vals de 50 euros. Aquestes campanyes que fem amb els nens i que han de buscar coses i que s'interrelacionen amb pares, nens i botigues agraden molt
I també ens va bé perquè hi ha molta gent que em diu, home, doncs mira, en aquell aparador hi vaig veure això, que no sabia que aquella casa venguessin això o no m'hi havia fixat mai. Per tant, això va bé doncs, perquè la gent sàpiga i volti una mica per totes les botigues associades i també es veu molt clarament els que no són associats. Aquesta és una de les múltiples activitats organitzades per l'associació per dinamitzar el centre durant aquestes festes, tant a nivell comercial com lúdic, sobretot durant els dies festius d'obertura, 8, 14, 21 i 28 de desembre i el 4 de gener. Continuaran, com ja és tradicional, el trenet, el cagatió, la fira tradicional d'hivern i la de Santa Llúcia, a més dels jocs, els pastorets i el quinto dels comerciants. Des de Terrassa Centre esperen que sigui una bona campanya de vendes, com ja va passar l'any passat, i pel que fa a la suspensió per part del Tribunal Constitucional de la Llei Catalana d'Horaris Comercials, des de l'associació continuaran aplicant de moment el que marca la normativa autonòmica pel que fa a l'inici de la campanya de rebaixes. La Fira de Santa Llúcia ja és oberta des d'aquest dijous, com sempre, a la plaça Vella. Aquest any són 18 les parades, les més freqüents les de coves i figures de pessebre de diverses mides i materials i per a diverses butxaques. No hi falta el nostrat patxa xiu-xiu. També sovintegen les parades d'ornaments nadalens com cintes i llums de colors i les d'arbres naturals i altres plantes com la ponsètia, pròpies del cicle de Nadal. I és clar, altres parades i habituals a la Fira de Santa Llúcia de Terrassa, com la de Prodis, amb productes nadalens elaborats a mà, o la de barretines i tions. La Fira de Santa Llúcia serà oberta cada dia de 10 del matí a 9 del vespre fins al diumenge 21. També fins a aquest dia circularà pels carrers del centre el trenet, un element ja habitual del Nadal a la ciutat. En canvi, enguany no hi haurà trenet al barri de Sant Pere els dies propers a Nadal i Cap d'Any. L'escriptor alemany David Safier ha estat aquest dijous a la Biblioteca Central de Terrassa en el Club del Llibre, en el marc del cicle de trobades amb escriptors a les biblioteques, promogut per la Diputació de Barcelona amb la col·laboració de diverses editorials. El nou director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, Vicenç Villatoro, ha estat l'encarregat de presentar l'acte. David Safier va publicar el 2010 la seva primera novel·la, Maleït Karma, tot un èxit internacional. Altres obres del mateix autor han estat un fenomen de vendes a tota Europa, destacant els títols Jesús m'estima, Jo i Shakespeare, Una família feliç i Mu. És amb la seva última novel·la, 28 dies, que l'autor sorprèn els lectors amb un canvi de la seva temàtica. Novel·la convertida en èxit de vendes a Alemanya, el seu argument se centra en l'aixecament del gueto de Varsòvia i té com a protagonista una carismàtica adolescent. Desplaçament assequible pel Terrassa Futbol Club, que visita aquest diumenge a Palamós amb la baixa percepció de Jaime. L'equip agarem en casa victòria i si els resultats l'acompanyen, podria acabar la 16a jornada de la tercera divisió en posició de play-off. El Palamós ocupa la zona baixa de la classificació a només un punt del descens. El Terrassa Futbol Club té una nova oportunitat aquest diumenge per poder entrar en els llocs de promoció d'ascens. L'equip agarenc visita el camp municipal Costa Brava per enfrontar-se al Palamós, un històric del futbol català. Ara mateix, el Terrassa és cinquè a la classificació a només dos punts del quart lloc i a quatre del liderat. En cas de victòria, i si els resultats l'acompanyen, podria acabar la 16a jornada de la tercera divisió en posició de play-off. El Palamós ocupa la zona baixa de la classificació a només un punt del descens. Tanmateix, el canvi d'entrenador i la victòria a l'anterior jornada en el camp del Vilassar de Mar posen en alerta el tècnic David Pirri, que no se'n refia del rival. Viene también de una victoria importante contra el Vilassar y a base de trabajo y de esfuerzo y de sacrificio y de unión pues querrán sacar los resultados. Ya supongo que más adelante intentarán arriesgar un poquitín más. Pero va a ser un partido complicado en el que vamos a tener que trabajar mucho y nos van a hacer trabajar muchísimo. Pirri no podrà comptar per aquest partit amb el jugador Jaime, sancionat per l'acumulació de 5 targetes grogues. La necessitat de punts que té el Palamós fa preveure un partit molt intens. Que va ser una faceta muy importante el balón parado. Tienen gente alta y ellos van a basar su juego y en contrarrestar a nosotros en trabajo, en esfuerzo, en solidez defensiva e intentar hacernos daños en el juego aéreo y en el balón parado. El partit Palamós-Terrassa començarà a les 5 de la tarda d'aquest diumenge i serà transmès en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa.
Responsables de l'àrea d'esports de l'Ajuntament de Terrassa s'han reunit aquest dijous a la tarda amb l'empresari navarrès Xuma Peralta per conèixer de primera mà les intencions que té per fer-se càrrec del Terrassa Futbol Club. Peralta ha mostrat el seu interès de comprar el club i espera poder tancar l'operació la setmana vinent, sempre que Jesús Fernández, l'actual president, estigui disposat a desprendre's de l'entitat. Precisament, Fernández ha manifestat a la ràdio municipal que pel bé del Terrassa podria acceptar aquesta oferta, tot i que no s'ha parlat de quantitats concretes. De moment, la plantilla ja ha cobrat avui els endarreriments de la nòmina del mes de novembre. El mateix Xuma Peralta es va reunir ahir a la nit amb la plantilla del primer equip per parlar d'aquesta qüestió i del futur. Sergio Montero, secretari tècnic del Terrassa, ha dit que l'empresari navarrès s'ha compromès a fer fronts als pagaments que pugui haver-hi. Ha transmitido tranquilidad de cara a la plantilla, de cara a un futuro que puedan coger el club y contentos por lo que nos han transmitido y nada, esperando a ver acontecimientos en estos días posibles, a ver cuándo pueden coger o no coger el equipo y a partir de ahí pues empezar a trabajar. Sí, la garantía de pagos total, nos ha dicho que en cuanto coja el equipo pues se va a hacer cargo de todo lo que se ha podido a lo mejor retrasado o lo que venga presente y para un futuro. Nos ha dado una garantía total de todo y cuando empiece, si empieza él, pues nada, no tenemos ningún tipo de problema por confiar en él. Doncs així hem arribat al final de l'informatiu d'aquest divendres. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també al canal YouTube i també al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Ja ens tornem a veure el dimarts, que passeu un bon pont i bona nit. Que vagi molt bé.